imatge de Cofrentes està unida a la ineludible presència de la central nuclear, des que va entrar en funcionament en 1984. Des de molt temps abans, els rius Cabriol i Xúquer foraden la vall mentre uneixen els seus camins als peus del municipi. Encara molt més antiga és la imponent presència del volcà Cerro de Agràs, que recorda l'origen geològic d'una zona amb ecosistemes variats. Estudiar i analitzar tot tipus d'espècies de flora i fauna que viuen en aquest entorn és part de l'objectiu de la 12a Setmana de la Biodiversitat, que enguany es celebra així a Cofrentes, una oportunitat per incloure més informació en el banc de dades de biodiversitat de la Comunitat Valenciana i difondre l'existència d'esta ferramenta clau per a conèixer millor la diversitat del territori. En todas partes hay biodiversidad. Lo que nos hace falta es compartir los datos y meterlos en una máquina, un aparato que puede manejar los casi 2 millones de datos que tenemos ya para que más gente lo conozca y animar a más gente a que se sume al inventariado de la biodiversidad. En l'organització han col·laborat l'Ajuntament de Cofrentes, Iberdrola, el Balneari i la Generalitat. La trobada reuneix investigadors de les universitats, tècnics de l'administració o voluntaris d'ONGs que analitzen pam a pam un espai de 120 quilòmetres quadrats dividits en quadrícules. La informació que recull el Centre de Coordinació precisa uns requisits. Las citas tienen unos datos mínimos que nos tienen que traer, que es la localización de la cita, la especie, la fecha y el observador que lo ha visto. Samarut Digital acompanya un equip d'investigadors al barranc del Naixement. El fang fresc és un testimoni cridaner dels habitants que freqüenten la zona. Hay huellas de tejón y de gato montés. Vale, ya tenemos dos mamíferos más, 2 carnívoros. Normalmente el gato nunca clava las uñas. Tiene una almohadilla, es igual que la del gato doméstico, pero sensiblemente más grande. Y esta es una huella de tejón, que se notan las uñas, que son muy largas. Entonces aquí la almohadilla no se ve muy bien porque el barro estaba demasiado húmedo, pero las uñas sí que se nota que las ha clavado. El biòleg Javier Martínez és l'autor d'un altre descobriment especialment rar i interessant en el mateix paratge de Cofrentes. És un exemplar de Tragopogon hybridus, una espècie que es considerava extingida al territori valencià. El botànic Emili Laguna la va identificar per última vegada en 1987, a Siete Aguas, en un paratge ara arrasat. El fotògraf Benjamín Albiach immortalitza el moment al que també assisteix a Samarut Digital. El descobriment, el més sorprenent de la Setmana de la Biodiversitat d'enguany, obliga a revisar el catàleg valencià d'espècies de flora amenaçada. Un exemple pràctic del valor de recórrer y estudiar el territori. El mejor momento del año en el que todas las plantas acaban de brotar, están floreciendo, se las reconoce bien y es el mejor momento para poder acercarnos y decir qué biodiversidad tenemos en el campo, cuántas especies y qué tipo de especies y en qué abundancia de cada una de ellas. Los datos que tenemos, y trabajamos bastante en contacto con otras comunidades autónomas y con algún país europeo, es de que es el banco de datos más abierto al uso público que hay en estos momentos, al menos en España. El treball es prolonga per la nit, amb la recerca de rates penades que s'identifiquen gràcies als ultrasons que emeten. Y ese sonido les permite observar, entre comillas, obstáculos, ¿no? Porque ese sonido de alta frecuencia rebota en el obstáculo y ellos lo vuelven a oír con las orejas y se hace una idea tridimensional. Papallones nocturnes, líquens, aus, llombrígols, plantes de diferents ambients i una llarga llista de sers vius formen part de les observacions. Enguany, en la Setmana de la Biodiversitat de Cofrentes, s'han comptabilitzat 7.081 cites de 387 espècies, que ja formen part del banc de dades de la biodiversitat. D'elles seguirem parlant en pròxims vídeos.